Començam amb imatges d'avui matí des de les Pitiüses, aquí a Eivissa, un diumenge que començava amb boedes de sol després d'algunes precipitacions febles que ens havien creuat avui vespre, fins i tot acompanyat de qualque llampegada, però al llarg del matí han crescut alguns nívols d'evolució cap a l'interior de l'illa. De fet, s'han arribat a registrar qualque ruixat al voltant dels 8-9 litres per metre quadrat. En canvi, durant el capvespre, el sol s'ha imposat i hem tingut un cel destapat, a diferència d'allò que ha passat a Mallorca i a Menorca. Precisament aquestes són imatges de les precipitacions, dels ruixats acompanyats de tempesta i de calabruix que s'han registrat a punts de l'interior nord de Mallorca, també a la Serra de Tramuntana i a zones del nord-est de l'illa. Pluges d'intensitat han arribat a superar els 40 litres per metre quadrat en alguns observatoris, en d'altres ha plogut molt poquet i a Menorca la pluja arribada des del ponent amb acumulats també de l'ordre dels 30-40 litres per metre quadrat. Bon vespre, tancam la setmana amb aquest diumenge d'inestabilitat meteorològica. A nit passada havien tingut algunes precipitacions, en general de caràcter feble, però acompanyats d'una mica d'activitat elèctrica, i si bé durant el dia han tingut estones de treva, fins i tot moments de sol, han crescut també aquests ígurs d'evolució diurna que principalment durant el migdia i avui cap vespre han arribat a deixar precipitacions fortes a punts de Mallorca i Menorca. Aquesta era l'imatge del Meteosat, amb aquest centre de baixes pressions situat cap al nord del Cantàbric, i aquí poden veure com creixien aquestes torres, aquests sistemes de precipitacions de tempestes forts que avançaven cap a zones del Llevant i ara mateix ja es desplacen cap a l'est de Menorca, més desfets, però que han arribat a deixar precipitacions d'intensitat. Això sí, localitzades a pocs quilòmetres, pot haver plogut molt, on d'altres pràcticament no ho ha fet. Precisament aquests són els registres de precipitació que ens ha deixat durant les darreres hores. Ja ho dèiem, avui vespre han tingut algunes pluges febles i, de fet, això és el que podíem veure, per exemple, a Llumajor, amb aquest litre, o els 3 de Palma. En canvi, cap a la meitat nord han tingut aquest símbol de desenvolupament vertical durant les hores centrals del dia i ens ha deixat alguns valors de fins a 58 litres per metre quadrat a la zona de la Serra de Tramuntana, aquests 24 a Sóller. Altres estacions de Fornalutx semblen també superar els 30-40 litres per metre quadrat. Fixeu-vos amb aquesta dada també del Port de Pollença, en 43 litres per metre quadrat. I, per exemple, al nord-est de l'illa, a la zona d'Artà, 17, 20 a Catapera, aquests 21 també de Son Carrió. La precipitació ha arribat a Menorca, ho ha fet des de la zona del Ponent i fins a 42 litres per metre quadrat a l'estació de Ciutadella, 37 a Cala Morell, però fixeu-vos a pocs quilòmetres, per exemple, aquests 11 de Cala Galdana, 10 a Ferreries o, per exemple, aquests 18 també de Cala Emporter i els 11 de Mó. No seran les darreres pluges de la setmana perquè, de fet, demà tornaríem a repetir un escenari semblant, amb precipitacions durant les hores centrals del dia, principalment a l'interior de Mallorca. Repassam ara també les temperatures d'aquestes darreres hores. Avui vespre el termòmetre no ha variat gaire, valors de 12 a 16 graus a les Pitiüses i màximes entre els 23 i els 26. Canvia la distribució respecte a les temperatures d'ahir, però ho fa grau amunt, grau avall. En el cas de Mallorca, també valors que quedaven entre els 20 i els 25 graus, per exemple, de la zona de Llumajor, una de les bandes on ha lluït una miqueta més el sol. Mínimes, això sí, que han estat més altes que no pas les de dissabte, en termòmetres pràcticament arreu per damunt dels 15. I a Menorca, unes temperatures també de l'ordre dels 22 als 24 graus, més altes a la zona del Ponent, amb aquest vent que bufava més allevantat, i unes temperatures nocturnes bastant suaus, entre els 15 i els 17. Avui vespre podria baixar qualque grau el termòmetre, no variarà gaire respecte a les màximes demà. Repassam ara també fotografies que ens heu enviat al correu electrònic. En són moltíssimes i és que avui el cel realment era molt vistós. Aquestes tempestes de primavera que ens han deixat de tot. Aquestes torres encluses, cel negre amenaçador, calabruix, fortes precipitacions que deixaven aquests torrents amb el sediment cap a dins la mà, Arc de Sant Martí, com els que podreu veure a continuació, i aquestes cortines de pluja realment també intenses, vistes principalment cap al nord de l'arxipèlag. Quant a la situació marítima, en general tranquil·litat, qualque revolt puntual amb una mica de maror a les àrees posades al vent, però fixeu-vos com bona part de les fotografies tenim la mà bastant plana. Aquesta cortina densa de pluja des de la zona de la badia de Pollença, mirant cap a la zona de Formentor. Aquí en Esgrau també arribaven aquestes precipitacions i avui amb molt d'aparell elèctric associat en aquests nuclis de tempesta. Ja al capvespre, a la posta de sol, en les darreres pluges cap al sector de Menorca, s'han pogut observar molts d'Arc de Sant Martí, han rebut moltíssimes fotografies, no els han pogut posar totes, però com sempre, moltes gràcies. I acabant precisament amb allò que veiem des de Mallorca, mirant a Menorca, aquesta tempesta cap al sector del nord de l'arxipèlag.
Veiem ara la previsió a través del mapa isobàric i continuarem parlant d'inestabilitat perquè mantenim l'aire fred a les capes altes de l'atmosfera. Aquí poden veure com mantenim aquesta configuració sinòptica amb l'anticicló centrat cap al nord del continent europeu, l'aire fred a latituds més baixes i també aquests centres de baixes pressions, principalment cap al sector del Cantàbric, però que arriben també aquí a les Balears, precisament amb algunes àrees de convergència a causa d'aquests vents en superfície. I atenció perquè a partir de dimecres del que hem d'estar pendent és de la formació d'un centre de baixes pressions cap al nord d'Àfrica que sembla que ens podria deixar un cel bastant carregat, però veurem com ens acaba afectant quant a les precipitacions. Ara com ara no s'esperen grans pluges, però sí que un cel bastant més gris al llarg de les jornades. La previsió per començar la setmana ens mostra que mantindrem a primera hora del matí moltes uades de sol, podríem veure qualque boirina a punts de l'interior de Mallorca, també l'arribada d'alguns ígols de base alta, però durant les hores centrals del dia novament podria formar-se qualque ruixat a punts de l'interior d'Eivissa. No pensàvem que de l'entitat de les que han tingut avui a Mallorca, però sí que podrien tornar a veure ploure i alguns registres com els que han tingut avui, per exemple, a la zona de Sant Llorenç, amb uns 8-9 litres per metre quadrat, màximes de l'ordre dels 22, 25, possiblement els 26 graus a qualque observatori, amb aquest vent en conjunt fluix. A Mallorca, situació semblant, qualque boira a primera hora del matí, veurem moltes clarianes, estronades de sol, però no són de fiar, perquè pensant que tornarien a créixer aquests ígols de desenvolupament vertical i, per tant, a punts de l'interior, nord de Mallorca, bandes del Llevant, podrien tenir pluges d'intensitat, ruixats acompanyats de tempesta i, per tant, l'Agència Estatal de Meteorologia ha tornat a activar l'avís groc. Aquestes temperatures diurnes, amb poquetes variacions, grau amunt, grau avall, en funció de la direcció del vent. A Menorca, situació també semblant, possibilitat d'alguns ruixats durant les hores centrals del dia a zones de l'interior, però en general veurem clarianes també durant el matí, com també ja durant la segona meitat del capvespre. Màximes de l'ordre de 22 a 24 graus, amb aquest vent de component nord podria fer davallar qualque grau al termòmetre. Per dimarts no acaba de fer net del tot. De fet, al llarg del dia el que començarem a veure és l'arribada de núvols prims, que ja a darrera hora del capvespre ens podrien deixar el cel més enterbolit, però a primera hora sí que començarem amb moltes uades de sol i encara amb la possibilitat de qualque ruixat, això sí, més localitzat, pensant que a zones de l'interior de Mallorca i a bandes de la Serra Tramuntana. A la resta difícilment veuríem ploure, tot i que encara podria créixer qualque núvol en el cas de Menorca amb aquest vent que bufaria del sud-est, en conjunt bastant fluix i, de fet, amb una situació marítima bastant tranquil·la en àrees de marejol. Poc canvis també quant a les temperatures. Ja per dimecres, la presència d'aquesta àrea de baixes pressions que es formaria cap al sector del nord d'Àfrica, pensant que ens deixarà un cel bastant carregat amb possibilitat d'algunes pluges. Ara per ara sembla que serien més bé febles, però afectarien el sector de les Pitiüses i també a punts de Mallorca, més difícilment a Menorca. Haurem d'anar seguint aquesta evolució. Dijous no faria net, encara amb un cel bastant carregat de núvols, possibilitat d'algunes pluges, preferentment més cap al nord de l'arxipèlag, i ja per divendres es tornarien a obrir moltes uades de sol, però atenció perquè podria tornar a créixer qualque núvol d'evolució, veurem si finalment deixa qualque ruixat. Queden molt de dies per davant, mentrestant el que sabem, el que pensam és que demà tornaríem a tenir aquests ruixats puntualment intensos a punts de l'interior de Mallorca, també podrien afectar a Menorca i a l'interior d'Eivissa. Aquí deixem que passeu molt bona nit i bona setmana.